Anar-se'n a treballar a empreses del grup? En quines condicions? Comissions Obreres proposem millores en les excedències a empreses del grup. Des de finals de juliol, en algunes àrees dels serveis centrals, s'està proposant la possibilitat d'anar en excedència especial a empreses del grup La Caixa. Ja fa temps que la direcció ha estat mantenint aquesta pràctica habitual, generalment en l'externalització de tasques. Comissions Obreres no podem decidir què s'externalitza. Això és competència organitzativa de l'empresa. Però sí que podem i hem d'establir les condicions i els drets que tingui el personal que decideixi anar en excedència especial a una empresa del grup. Per Comissions Obreres, això no és nou. Ja el 2009 vam aconseguir un acord que garantia les condicions de les persones afectades per l'externalització dels serveis informàtics. Ara, de nou, plantegem a la direcció millorar el model d'excedència a empreses del grup per tal de garantir les condicions laborals presents i futures. Comissions Obreres ens hem dirigit a la direcció per demanar que es modifiquin les condicions dels préstecs que es van concedir a la plantilla per a la subscripció d'accions de Criteria. Proposem ampliar el període d'amortització, així com la carència actual. Ambdues modificacions serien opcionals per a les persones que ho sol·licitin. Recordem a tots els que tingueu fills o filles de fins a 12 anys que ja s'ha iniciat la campanya de Reis 2012 i ja es poden triar els regals a través del terminal financer. La direcció recomana realitzar la petició abans d'aquest 16 de setembre per garantir la disponibilitat de l'obsequi escollit. En el full setmanal també trobaràs informació sobre la postura de Comissions Obreres davant la modificació del procediment per la venda del deute subordinat i les participacions preferents. Si necessites ajuda o suport davant d'una situació conflictiva, no dubtis en contactar amb el delegat o delegada de Comissions Obreres de la teva zona.